Dames Calvet. L'esperança. Jo en tinc una mia, que amb tendra mirada a tots los que penen d'amor encén flama. De verd va vestida, i fonen ses galtes al foc de l'aurora les perles de l'alba. Mes ai, per mi sempre ne fou tan ingrata, que em pren per joguina. Son cor pens quebrat-la, i és ai, que en sa neu lo meu s'hi emmiralla. No sé quin encís, quina herba de fades m'ha dat en beguda, que em du com en l'aigua, darrere la nau bullint la llaurada. Quan més em menysprea, quan més ses paraules sos fets desmenteixen, mon cor, ai, més l'aima. Per què a la partida de nou disposada al vent i a les ones ajuda demanes? No tems les tempestes? Ai, gira la barca. I encara que sien menyspreu tes mirades, encara que em mentin amor tes paraules, jo t'am, no te'n vages, ai, torna, esperança.